Teresa Colom, digue'ns uns versos teus. Només es pot córrer cap al poema. La resta és foscor. Teresa Colom, bona nit. Bona nit, Jordi. Bona nit. Tenia ganes de veure't. Feia molt de temps que no ens veiem. Sí, molt. I per fi has pogut venir al programa. La Teresa Colom és una escriptora, jo diria una de les més interessants que hi ha avui a la literatura catalana. I ja saps que no ho dic ara per quedar bé, ja ho he escrit diverses vegades, per tant... Potser és que ho penso, no? Potser és que m'ho crec. I quan dic escriptores, a vegades m'agrada dir escriptor, perquè sembla que quan diem escriptores fem com un grupet especial només per les noies, perquè com que sou, diguéssim, no sou tan bones com els homes, doncs us hem de fer un grupet especial, no? Sí, això encara s'accentua més amb el de... poetessa, sí. Saps? No, un poeta ja està sí, bé. Sí, poetessa perquè... és una paraula especialment... En aquest cas sí que, sí. Que dius, sí, et sí. Veus com en la cor tocant l'arpa o alguna exacte. Cosa així i fent versos sí, sí. I dius, no, poeta, que al cap i a la fi clar. Sí que és... És tant, la mateixa paraula. És la no? Mateixa paraula. Però dic escriptors perquè no només fas poesia, sinó perquè també fas narrativa. Sí, exacte. I perquè jo crec que podries escriure qualsevol gènere que et proposessis fer. I després, quan dic un de les escriptores, però hauria de dir un dels escriptors, perquè jo crec que estem tots en el mateix... Tots els que escrivim, siguem més coneguts, menys coneguts, més bons, més dolents, estem tots en el mateix grup. I evidentment, quan llegim un text llibre teu, no pensem si ets una noia o si ets un noi, el que pensem és... com s'ho fa la Teresa Colom per fer uns llibres tan bons. Ets molt amable, Jordi. No sé si el fet que faci tants dies que no ens veiem no, jo, ha fet incrementar. Jo penso que la pandèmia m'ha tornat més exigent, més aviat al contrari. Jo et vaig conèixer perquè vas treure un primer poemari. Un primer poemari per mi, perquè tu, el teu sí, era n'havia estat molts altres, però sí, era el primer... Aquell era un tot és vidre, sí. Però és un dels primers que va tenir més ressò a la premsa i una de les persones a qui jo no coneixia absolutament de res i que li vaig agrair enormement una ressenya bona. Primera, perquè és difícil que es fixin en un llibre de poemes en un mitjà de primera fila, no sé si el puc citar quin sí, era, sí, de sí, La Vanguardia, sí. I el signava un tal Jordi Galvez, jo no el coneixia, li estava profundament agraïda i en aquell moment, Jordi, vaig pensar si seria adequat en aquesta persona que havia tingut la generositat de llegir un llibre de poemes d'algú que, bueno, jo sabia del cert que no ens coneixem i fer-me una ressenya que estava, bueno, que el deixava molt bé, si li hauria d'enviar una nota d'agraïment, però em vaig qüestionar si potser això estava fora de lloc perquè era com envair el seu espai. Vaig tenir tot aquests dubtes. I vas entre... fer el, I... més, el millor que podies fer. I no vaig dir res. No és, i vaig que pensar no, és no dir res, clar. Que no s'interpreti de clar, cap manera, clar, no el fiqui clar. En un compromís de jo cara... Jo t'hauria agraït molt un pernil, però no hagués estat, no hagués I... estat oportú, no hagués I... estat adient, I... perquè si no semblaria no, que, no, no, que, no. Que hi ha un comerç aquí. Massa sucat per massa, un poemari, sí, sí. No però, sé. Sí. I però... el fet d'aquesta desconeixença personal va fer que tinguéssim l'oportunitat de conèixer-nos un dia que no ens ho esperàvem. Efectivament. Ens vam veure un altre dia i normalment jo tinc males relacions amb els
escriptors perquè els he de ressenyar i això a vegades en crea algun problema. I hi ha algunes excepcions. I una de les excepcions és amb tu, perquè ja saps que sóc un fan del que fas, almenys fins ara. Almenys sí, fins mai ara. Se sap. I ara acabes de tenir un llibre que es diu Els cementiris de les matrioixques. Ho he hagut de llegir perquè és una paraula que no la tinc incorporada al meu català normal i no, sempre ho dic malament, matriosques, matriosques... Bueno, és una paraula que per mi és, ja ho sabem, són aquestes nines russes una dintre de l'altra, però que em costa de dir bé i per això ho estava llegint. És un llibre que fa molts anys que portes al damunt, ho sé perquè me l'havies fet llegir fa molt de temps. Sí. I veig que hi ha hagut una feinada de por. Ets una persona que no et prodigues en els mitjans, ets una persona que per molts dels nostres espectadors serà la primera vegada que et veuen en un mitjà televisiu, perquè no surts gaire i tampoc concedeixes gaires entrevistes i et dediques de manera obsessiva a escriure els llibres durant molt de temps, d'una manera... Com es fa això d'escriure un llibre tant de temps? Com ho expliques? Perquè fora de càmera me deies fa una estona que hi ha gent que es pensa que això dels llibres hi ha algú que te'l diu a l'orella i que tu... És una feina. Com es fa? Com s'escriu a la manera de la Teresa Colom? Bé, jo crec que la meva manera segurament és la manera de pràcticament tots, no ho sé. Abans ho comentàvem, no? Que sí que és veritat, que com que és una feina que... I ho entenc que sigui així, però que des de fora és difícil entendre com es gesta aquesta feina, perquè de cop quan veus un poemari... el que veus és versos i penses, bueno, picar, per exemple, això, el temps si cronometressin, doncs és tal. I no fa molt algú, doncs m'ho preguntava amb tota la bona fe. La bona fe del món, em deia, més o menys quant temps es trigui a escriure un poema? I clar, me n'adonava de fins a quin punt era complicat respondre quan, per exemple, en aquest poemari, com passa en molts poemaris, jo parlo de mi, però evidentment la gent que escriu dirà a mi em passa el mateix, quan el vaig començar a gestar, que és el temps al que tu fas referència, després tot el poemari anava de la infantesa, les figures maternes i paternes ja anaven apareixent, aquestes figures que ens marquen, encara que ni tan sols haguéssim conegut qui els nostres pares, la figura com a tal ens marcaria. I el poemari va donant voltes a aquestes figures i en el procés d'escriptura, entremig del procés d'escriptura, vaig escriure Consciència, una novel·la, vull dir que es van gestant al llarg de molt temps. El meu pare va morir i tenia una relació complicada amb ell i ara allò ho vaig necessitar recollir en aquest poemari perquè, de fet, jo estava parlant de tot aquest univers dels pares. I a la resposta, quant temps has tardat en fer un poema, em va venir tots els anys que hi han hagut al voltant i com has acabat revisant versos, adonant-te'n de fins a quin punt, per què estaves parlant d'aquell canari o d'aquell pollet de quan eres petita, que quan al cap i a la fi estaves parlant d'altres coses de la infantesa o estaves parlant de la teva mare. I això potser he tardat temps en adonar-te'n i al final a construir aquesta espècie de boles, saps, de neu, que són com, aparentment, són objectes morts quan els tens allà, estan fets de... Però quan els sacseges, mires a dins i veus que se t'emporta la imaginació cap a un món que saps que és irreal però que al mateix temps és cert, com un món que et trasllada, que és el que fa la literatura. I simplement li vaig respondre... Home, a vegades menys, més... Li va respondre una pregunta doncs, molt poc llampant, molt poc atractiva, perquè la resposta de veritat és difícil. La gent sí que et sol dir, i amb els poetes suposo que ens hi trobem,
quan és gent que sap del que va estar clar que no, però aquesta ja diu, ah, llavors Teresa, tu un dia no sé, et despertes i veus de cop una cosa que t'inspira, saps? La famosa la idea de la inspiració, la inspiració que quan després te la menciona... Després de la inspiració sol venir l'expiració. Sí, que és de l'esgotament que portes dies i anys fent allò, saps? No, un dia no. I escrius un poema, va així, no? I dius, bueno, no és ben bé així, hi ha un treball... Però sí que la idea que hi ha al darrere és que és com un estat, sí, perquè, i no és perquè podem dir moltes coses de tu, però el que no podem dir és que siguin ni els teus llibres de prosa, contes i novel·la, ni els teus poemaris, el que no podem dir és que siguin uns llibres fets a correcuita ni fets sense pensar-hi, és a dir, siguin bons o siguin dolents, i has posat els cinc sentits, i has posat tota la il·lusió i has posat tota la feina. Sí. I jo crec que això és una de les coses que s'ha de dir, perquè a vegades ets una escriptora reconeguda, no molt coneguda fora dels grans àmbits, però sí que ets una escriptora reconeguda, vas coorganitzar el Festival de Poesia, ara m'han dit que t'han traduït al xinès mandarí, no? I a l'italià, amb una editorial molt fina i sofisticada de Milà, i al francès, vull dir que vaja, ets de la minoria d'escriptors en català que tenen traduccions a fora, i sembla que de manera creixent, diguéssim, que cada vegada fora augmenta l'interès pel que tu escrius i pel que tu fas, però que a mi estic molt content per tu, però vull dir que a mi m'és ben igual si et reconeixen o no, el que m'interessa és el que escrius, i a mi em sembla que el que escrius està bé, sobretot perquè està molt treballat, no? I jo volia que també que ens expliquessis una mica per què ho treballes tant, per què no ho fas en mitja hora, per què no fas com aquests escriptors que van més per feina, van més a... Què tens a dintre que et fa donar-li tantes voltes? És a dir... Sí, t'entenc. Com s'arriba? Perquè potser se sorprendran alguns espectadors que no t'hagin llegit, la teva escriptura és una escriptura molt senzilla, és a dir, i sembla que les coses senzilles es facin molt fàcilment, no? No, és el contrari. Explica'ns com, això. Com tu bé saps, tu que ets un gran coneixedor del món de les lletres, quan un text de llisque bé i entres i no saps, o sigui, l'acabes d'aixafar, i quan has aixafat la primera frase, la famosa primera frase, no? Quan és una novel·la o alguna cosa així, i ja et trobes lliscant cap a dins i comences a veure tot el món que et rodeja, ara parlo més de la narrativa, aquí hi ha molta feina al darrere. Perquè si va... el primer que et surt són coses poc no poc refinades, però treus material, però quan allò, saps, són com aquestes cases, suposo que veus a les revistes, sí, que evidentment parteixen d'una estructura que és fantàstica, i de cop veus a la cuina aquest bol amb aquelles fruites, amb un altre racó, tu sempre fixa't si potser aquella planta en aquell lloc, quan estiguessis cuinant, realment t'ajudaria o no t'ajudaria. La majoria de cops dius no, o en el bany. Clar, ja ve tot un grup d'estilistes a darrere, en aquest cas, no? I fins i tot hi ha mobles que els canvien, o venen mobles que diuen, no, això ho posarem així, i ho arreglen tot. Sí. I allò que dius, que sembla que la casa d'aquesta persona, quan entri, se la trobi així, no, hi ha una gran feina al darrere de gent que sap veure els detalls. Quan, per escriure, i que en un full saps que t'hi pots estar hores i hores i tornar-hi al cap d'unes setmanes, precisament perquè quan hi entri el lector s'ho trobi tot impecable. Pugui entrar i pugui dir, ai sí, saps? Pots no aconseguir-ho, mm-hmm, però crec que és el nostre...
cadascú es pot ficar al seu, que és el que s'exigeix a ell, i tot és argumentable. Però si és com una obligació teva, no? Tot és argumentable i defensable, però la meva eina, l'eina que tinc és el llenguatge. I aquesta eina l'he d'intentar utilitzar tan bé com pugui. I abans parlàvem d'una cosa, que de vegades hi ha gent potser poc sensible amb l'idioma, amb la llengua, que és una eina tan potent i que, de fet, arrossega amb ella, o sigui, quan parlem i diem certes expressions, moltes són heretades d'altres generacions i, de fet, d'imatges que potser ni tan sols hem arribat a veure. Jo, quan escolto la meva mare, i a vegades, doncs, en el que escric, incorporo expressions que jo he sentit tota la vida d'ella, me n'adono que són d'un tipus de vida que potser ara ja no portem. Ella ho pot haver vist en un entorn més rural, jo no ho he vist en aquest entorn, i tot ho anem incorporant al llenguatge. I aquella és la teva eina. I com més dominis aquella eina, millor et quedarà la peça que estàs fent. I és sorprenent quan, havent pogut acabar un llibre, jo escric en català, parlaves de traduccions, però jo escric en català i és perquè és la llengua que més bé domino, és la meva eina de treball i he de partir de l'eina que jo domino. I quan algun cop hi gent que en principi havien de ser sensibles a tot el tema de la literatura, de la creació, perquè són d'aquests mons, m'havia trobat, abans de trobar traductors per la senyoreta Keaton i altres bèsties, que és el que mencionaves que ara sí sortirà en mandarí, m'havien dit, bueno, tu parles bé el castellà, tu la podries traduir tu mateixa al castellà, i a partir d'aquí seria més fàcil que potser es pogués moure. I jo no sóc experta d'una altra llengua, per molt que la parli. Per tant, quan se'n va interessar d'una manera, doncs, amb moltes ganes, una editorial de Madrid, evidentment conscient que hi havia d'haver una traducció pel mig, vam buscar el millor... una de les millors persones que ens va semblar, vull dir, i que també és el que després ha traduït Consciència, que la mateixa editorial de Madrid també se'n va interessar, en cap moment va sortir el tema de ai, quina pena, no?, que sigui en català o tal, no, donant per fet que era una obra en una altra llengua, per tant hi havia d'haver una traducció entremig, és una aposta més forta per l'editorial perquè hi ha el cost de la traducció, i aleshores te n'adones de sensibilitats molt diferents de persones que teòricament estan en el mateix món però no hi juguen el mateix rol. Totalment. Perquè el rol d'aquesta editora que em publica en castellà i que senzillament m'explica que els hi arriba un extracte traduït perquè no llegeixen el català i ho comença a llegir en veu alta i diuen mira si té els drets això venuts o no, i se n'interessen, independentment de si l'extracte original era en rus, era en català, era en una llengua que s'havia de traduir, per tant, hi ha aquesta despesa, però d'una altra persona que et diu, per què no t'ho tradueixes tu? I dius, m'estàs dient? O sigui, t'estava dient per què no escrius directament en castellà, sí, quin valor... que és el que molta gent, alguna gent, pensa sobre el català, que són ganes que tenim de complicar les coses perquè podem escriure directament en castellà perquè insistim en escriure en català. Bueno, no sé si dir-ho d'aquesta manera, però és que simplement té a veure amb el fet que és la llengua que més domines amb diferència i per respecte a la literatura, per respecte a la literatura ho has de fer tan bé com tu puguis. I l'eina que millor tinc, que sé més, és, o sigui, el traductor, l'Andrés Pozucueto, que és una meravella, com moltíssima gent, és que hi ha tan grans professionals, quan em deia, bueno, jo soc traductor,
Ah, d'obres en català, al castellà i a l'anglès. A la inversa, no. Clar. La gent no sap que els traductors... bueno, jo no sé si passa sempre així, però fins al punt de que dominen els dos idiomes, Sí, els dominen molt bé, però però només... tradueixen cap a aquell idioma que és el seu matern, el Clar, seu, el que els hi perquè resulta més... saben exactament com trobar-te. Aleshores, la persona que m'està dient, dic, de veritat estàs a la primera divisió i m'estàs dient això? Quin poc respecte per les lletres, pels escriptors, per la literatura, per les llengües, que és que ja no és un tema ni polític, No, no. li podem convertir o no, però és que és ja un alt, o I sigui, és que no has d'entrar ni és, però és que la meva eina és aquesta. I no entendre-ho, que quan jo parlava d'unes gallines i deia i estaven esgrapissant, perquè jo havia sentit a la meva mare allò que fan rec, rec, que aparten la terra, el traductor em va dir, aquí no he encontrado la palabra tal, i allò que estàs parlant de matisos, i m'agradaria que certa gent escoltés com parles de matisos, o per exemple, fa poc s'estaven traduint un dels poemes d'aquest llibre, per un festival s'estaven traduint al francès, i en un dels poemes parla del rellotge i ho van traduir, i en aquella escena hi ha el meu pare que ja està en els seus últims dies i ho van traduir pel seu rellotge de polsera, Sí. i clar, el meu concepte era més de temps general, no? Clar. Llavors, quan entres en aquests matisos, te n'adones, és evident que cada idioma no és, són mons diferents, Clar, i clar. agafar un d'aquests mons i eliminar-lo no elimines aquell vocabulari, elimines de tot el que ha pouat, tots els paisatges dels quals ha pouat, les gallines que va veure la meva mare esgrapissar, i per què la meva mare deia esgrapissar i no deia una altra paraula. I La teva mare era andorrana com tu. sí, a mi em ve la part andorrana de família materna, De família materna. però el tema de les llengües, de com els finesos tenen tantes paraules que sí que entenen, perquè per definir, per explicar la neu, em vaig trobar en uns poemes per unes, una vaig estar una setmana, 10 dies per Finlàndia llegint poemes a llocs diferents. M'acompanyava una persona que els llegia en lloc català, aquella persona en finès, i me'n recordo que quan s'estaven traduint el traductor em va escriure i em va dir, en aquest poema, quan dius neu, explica'm a quina neu et refereixes. I jo li vaig dir, neu normal. Neu I normal, em va sí. dir, home, neu normal. Què vol dir Diu, això? mira, és En que fi. clar, tal. I llavors resulta doncs, que depenia doncs, del gruix de la neu, perquè al seu paisatge la neu té una importància diferent que en el Totalment. nostre, per molt que jo sigui dels Pirineus, però per circular doncs, a sobre d'un llac has de saber si la crosta que s'ha fet de gel és així o així. I per tant, si eliminessis el seu idioma, eliminaries tots aquests matisos de gel i de neu que s'han vist a través dels ulls de l'espècie humana. Això eliminaríem. No eliminaríem una llengua, eliminaríem part de la història I de la dels humans. percepció. Exacte, exacte. És molt més Sí. el que vol dir una llengua que un tema polític. Jo ho Perquè de defino. fet la teva literatura gira molt al voltant de la consciència de les persones sobre alguns elements que són l'herència i la tradició, no? Quan tu parles de l'idioma, estem parlant d'una tradició, d'una herència que ens transmeten els nostres avis, els nostres pares. Per això ens raonem en català. Però al mateix temps tu, i sobretot específicament en el darrer llibre, aquest cementiri de les matriosques, estableixes uns paral·lelismes, uns miralls entre el fet de ser filla i el fet de ser mare, el fet de veure com ens anem
repetint els mateixos contes, el conte de les cabretes que t'explicava la teva mare, que tu ara expliques al teu fill, constantment, i en altres poemaris, en la senyoreta Keaton, en la novel·la, estàs parlant sempre de la consciència, no? De la capacitat humana d'entendre les coses i de fer-te les teves, no? Com la identitat és una cosa que la vas construint a partir de coses Sí. que has après a casa. Sí, Anna. És a dir, quan estem cada vegada més defensant la identitat individual, tu la defenses, però recordes que molta part d'aquesta individualitat ve de la repetició dels ecos dels pares i dels avis, és a dir, que tenim una gran part de nosaltres que ens ve donada, no? Sí, està clar. En aquest poemari sí que hi ha al final parle de la infantesa, jo parlo de la meva, però I clar, al mateix temps estàs donant el parlant de la del valor, teu fill i estàs parlant de la infantesa dels teus pares, també, no? Per associació sí, d'idees. com, o sigui, fins a quin punt quan som petits el nostre entorn ens marque, però que alhora quan tu passes a ser mare, en el meu cas mare, d'un nen, veus en la seva mirada i penses, ella està construint una idea de mi com jo vaig construir una idea de què era o com era la meva mare o el meu pare. El poema on hi ha un vers que diu El cementiri de les matrioixques, aquest és un vers d'un dels poemes, fa referència a, de fet, el poema parla de com quan el nen ja és molt petit i segons tu què fas i el nen es fixa en tu, penses, ell a partir d'aquí ja està construint la imatge de mi i el poema diu, ja m'estàs començant a cavar la meva tomba en el cementiri de les matrioixques, en aquestes figures que som tots, unes dins d'altres, sí, són aquestes mares que tenen dins altres mares, altres mares, altres mares, i qui diu mare diu una generació, no? Diu tot, o sigui, són conceptes molt universals, el fet de la infantesa, la figura dels pares, més que universals, és que formen part de nosaltres com a humans. I sí que tot el que ens envolta ens va marcant i jo potser la idea que tinc de la meva mare i de qui és no és la idea que ella té de si mateixa, potser. Ens partim d'una imatge i te n'adones quan te n'adones, te'n pots adonar de moltes maneres. Te n'adones quan els teus pares són més grans, te n'adones quan els rols es canvien. Quan de cop tens el nen que t'ha fos els ploms i fots un crit i dius, això surt dels manuals, aquest crit no l'hauria d'haver fet, saps? Perquè no, perquè això... Si aquesta part de I tu dius, sí, És no, aquesta part de tu que no saps? la tenies gaire controlada, però que la portes a dintre. Clar, saps? Ve amb el paquet, no? Et poses nerviosa i penses... Ella a partir d'aquí em veurà Sí, d'una sí, altra sí. manera, una manera que jo diré, bueno, està més que justificada, és que potser jo veig la meva mare o el meu pare d'una manera, però algunes, clar, les ha interpretat una nena que de fet jo ja no sé qui era aquella nena. Hi ha un Sí. poema que parla d'això, no? Al final nosaltres quan... Sí. Però la teva obra, que hi ha molta humanitat, molta capacitat de comprensió, molt de treball del llenguatge, com dèiem, que acaba aconseguint una poesia molt senzilla de llegir, almenys de la primera lectura. Després, si busques més, ja es converteix, eh? Però d'entrada no és una poesia que resulti complicada de llegir, d'entrada. Però sempre hi ha aquesta part inquietant que tu no oblides, la part que no sabíem de nosaltres mateixos, la part més dura de nosaltres mateixos, la part
inconfessable o difícil de verbalitzar, no? Sempre hi ha aquest món inquietant, gairebé hitchcockià, amb alguns moments de la teva novel·la i dels teus contes. A mi m'han recordat les pel·lícules de Hitchcock, perquè hi ha aquesta cosa inquietant, perquè sempre hi ha com aquesta remor de fons, que aquí ja no és tan remor, ja surt en el títol, el tema de la mort, el cementiri, i el tema del truculent, del misteri, de la... Perquè la poesia, la teva poesia no és una poesia de satisfeta, és una poesia de insatisfeta, és una poesia d'inquietud, de buscar, i a vegades de trobar-te coses que no t'agradaria haver trobat. Sí, exacte. Com deies, sí que, o sigui, tot el que ens va construint com a humans i el fet de, com a humans, haver de fer front al fet d'estar vius, que, bueno, pots dir, bueno, sí, clar, si estàs viu, què faràs, no? Però tots també sabem que no és tan evident, que aixecar-te un dia i el següent i l'altre i tirar endavant és complicat. I aquesta part nostra sempre m'ha interessat molt, perquè en la foscor, en els poemes, la foscor no només la veig com una banda com per amagar, també la veig com un lloc en el que sentir coses que de vegades de cara al públic no s'han de mostrar perquè no quedaria bé, perquè el món no ens demana debilitat, el món ens demana enteresa i que sempre ens mostrem sencers. Quan a algú se li detecta una debilitat, el món ataca aquesta persona amb la debilitat. Funcionem d'aquesta manera cruel quan tots, quan tornem a tancar les portes de les nostres cases, de les nostres habitacions, tenim aquestes debilitats dins i potser alguns s'alegren de no haver-les mostrat i de que aquell que s'ha enfonsat ell, però tot aquest món, el punt que nosaltres puguem estar sovint fregant la, no et diria la bogeria, perquè de vegades ens pot semblar que l'estem fregant i de fet la línia no és una línia, és molt ample, però no ho sabem. De vegades ens trobem de manera interna, i això no és propi d'un poeta grillat, això és propi de les persones humanes. Som molt complexes, i això fa que també la nostra manera d'encarar l'existència és complexa, necessitem. I aquesta part més fosca no m'interessa perquè sí, perquè m'interessa en quan he necessitat, m'hi he trobat exposada en aquesta part i he necessitat d'alguna manera, no és que te n'hagis de fer amiga, però hem de veure que no tot el que està a la llum és el que ens fa, sinó que també hi ha parts, i quan dic foscor no vull dir parts forçosament ni dolentes, ni que hem d'amagar, ni... No, però tenim unes debilitats que són aquestes preguntes que ens fem sobre aquests qüestionaments, aquests per què estic tantes hores escrivint, perquè en aquesta pàgina qui hi entri li doni la sensació, què tal? És de bojos, quin sentit té això? De cop surt un llibre, interactues amb l'altra gent i allò que era una bogeria es concreta en una cosa molt més harmoniosa que la pots estar llegint tu o un dels nostres oients, i tot pren un altre sentit. Quan connectem entre nosaltres, però tenint en compte que tots també tenim aquesta part que a vegades necessitem, faig servir la imatge, no ha de ser exactament així, asseure'ns en un racó fosc per trobar com pau, quan entenem que som aquest tipus d'éssers més complexos i en aquesta complexitat hi ha profunditat.
aquí hi ha profunditat, aquí trobes gent amb la que estàs en la mateixa freqüència, aquí trobes entendiment, potser amb persones que fas coses completament diferents, però el que ens uneix és que som la mateixa espècie. És que sí, res sí, ens sí, podria sí. Clar, aproximar clar, clar. Més, som de la mateixa espècie. Per tant... I tu sents que, deixant de banda la crueltat, o deixant de banda la mort, o deixant de banda tantes i tantes qüestions que tu treballes, però que són desagradables de tractar, tu sents probablement que si deixessis de parlar d'això no podries connectar amb el teu públic perquè l'estaries deixant de parlar d'una part important del que hi ha en el món. És a dir, que faries, és a dir, que seria una literatura de flors i violes quan la teva percepció del món i de la vida i de la literatura és que no pot ser flors i violes, ha de ser una literatura més de tocar de peus a terra i ha de ser més verdadera, més verídica, més que no ens estalviï allò que no volem. Tu probablement escrius sobre el que a vegades no volem parlar o no volem trobar o no volem mirar, no? I, sí. I això és una mica del que fa, deia un famós escriptor sobre tu, que els teus poemes sempre hi fa fred, o que molt sovint hi fa fred, no? És un fred que té més a veure en la teva perspectiva, la teva manera de veure les coses, té més a veure amb això que amb el fet que siguis d'Andorra. És a dir, té més a veure, estem parlant d'un altre fred, no? Sí, és el fred, però és en aquest tipus de fred que quan trobes una manta d'aquestes sí, que realment abriga, aquestes de pastor que diuen, sí, perquè estan una, sí, fetes d'una manera sí, sí, molt sí. atapeïda. És la set que et fa valorar l'aigua. És la set la que et fa valorar l'aigua. O quan sota aquesta manta, que potser el poema, llegeixes un poema que no és teu, però que t'arriba i t'hi sents identificada, és com si enmig d'aquesta neu que de cop al paisatge pot ser la mort, perquè el fred, o sigui, pot acabar amb nosaltres, però al mateix temps és d'una bellesa extraordinària. Si pots aconseguir posar-te la manta mentre es contemples allò, saps més dels paisatges interns de les persones. I sí, m'interessen aquests paisatges, no només els més solejats, però m'ha interessat des de nena. I me'n recordo que era molt, molt joveneta, que a la nostra professora de literatura, quan dic joveneta, vull dir bastant joveneta, no sé, 11, no sé, arribava l'estiu i li vaig demanar si em podia recomanar llibres de poemes que parlessin d'amor i de mort. Em va quedar mirant, en plan, què li deu passar a aquesta? Que, de fet, jo anava a un col·legi de monges, I la monja que m'ho va recomanar, no recordo de qui eren els d'amor, però els de mort eren del Joan Alcover, això sí que recordo, em va recomanar el Joan Alcover. I va ser amb aquesta professora que ens va demanar llegir el Tirant lo Blanc. Però, com que teníem l'edat que teníem, hi havia una versió d'aquestes versions que es fan, doncs, curtetes, en català, doncs, actualitzat, doncs, sí. I es van esgotar totes les que... Perquè, clar, quan en un lloc petit a tota una classe se li demana comprar el mateix llibre, es van esgotar. I el meu pare havia d'anar, no sé si havia de venir a Barcelona, i li vaig dir, papa, m'has de comprar aquest llibre que tota la classe se l'està llegint i jo encara no he pogut. I vaig m'arriba amb els dos totxos del Tirant lo Blanc. En versió íntegra. Exacte. Que té a veure amb el per què ens vam conèixer, curiosament. Sí, i aquell llibre em vaig trobar jo i vaig dir, papa, però això no és. I em diu, jo he anat a una llibreria, he demanat això que m'has escrit aquí en un paper i m'han dit que era I això. I clar, jo vaig arribar a classe en plan, ara què em diran i tal. I la professora, encantada, em va dir, si et llegeixes això, en lloc de deixar-te un mes per fer el treball, et deixo tot el curs. I vaig pensar, està fet. Està fet. Bueno, clar. I un dia, puc explicar l'anècdota? Sí, sí, sí. L'Stefano Cingolani, amb qui ens uneix amistat, però per la debilitat per la poesia, i que jo no sabia que era molt amic teu, ni molt menys, em va dir,
Jo estava per aquí a Barcelona i em va dir: fan una conferència molt interessant que dona l'Anton Maria Espadaler sobre el tirant lo blanc. Potser et fa gràcia o potser no. I jo, el tirant lo blanc, per mi, des d'aleshores, va ser... sí, me'l vaig llegir tot. No vaig entendre la meitat. No vaig entendre la meitat, ni era conscient de certs continguts, perquè després, quan l'Espadaler va saber en quin context l'havia llegit, diu: unes monges, et van fer això, et van fer llegir això, i amb aquesta edat, mare meva, que això no, tal. Dic: sí, i ja te'l vas llegir. Diu: pobre, dic, però... suposo que també eren conscients la professora que jo no entendria moltes de les escenes em quedava no ho entenia. I va ser quan vam venir amb l'Estefano, però qui presentava l'Anton Maria Espadaler eres tu. I jo estava asseguda allà amb l'Estefano Cingolani i veig Jordi Galvez, el nom del periodista aquell que em va fer aquella ressenya i que al final no em vaig atrevir a enviar-li res i tal. I li va dir: Estefano, aquest Galvez, pot ser que hagi escrit ressenyes a La Vanguardia? Sí, és ell. I a l'acabar, ell us va venir a saludar i em va dir: vina, que us vaig a saludar, que som molt amics. I aquí va ser quan et vaig dir un cop i tal, i em vas dir... et vaig deixar malament. Sí. Jo no, em vas deixar... Sí, després em vaig tornar a llegir la ressenya que jo mateix havia escrit i em va semblar que tenia raó. A vegades llegies coses i has canviat d'opinió amb el temps, i en aquest cas no. En aquest cas, jo celebrava un dels teus primers llibres i deia que estava molt ben escrit, i realment estic content de no haver-me equivocat, perquè has continuat escrivint i que escrivint cada vegada millor. Jo també voldria que ens expliquessis una miqueta quina inquietud i quina part fosca o no exactament òbvia et va portar a escriure Creació, no? Perdona, la novel·la. La de Consciència. Consciència és una novel·la, ho comento pels nostres espectadors, en el que en l'any 2070 una noia, Laura Berns, mor, el seu cos mor, però la seva ment és traspassada al sistema informàtic d'una companyia. Perquè el que ja pots fer en aquesta època és que qualsevol persona pot contractar un servei que consisteix en pagar una sèrie de quotes a canvi de que en el moment que el teu cos mori, sempre i quan la teva ment, el teu cervell estigui en bones condicions, te'l puguin traspassar al sistema informàtic de la companyia amb la que has contractat el servei i viure allà dins 100.000 anys, depèn del que has pagat. I 70 anys, ai, perdona, 20 anys després d'estar dins del sistema, la va veure un antic amic i li diu: escolta, que et volen... el teu servei està donant unes senyals... que estan fent pensant a la companyia que t'haurien de desconnectar perquè pot ser perillosa per a la resta de ments que hi ha dins del sistema. I la tia no sap de... Diu: però si tu no ho adivines, no trobes la raó des de dins del sistema, no et podrem ajudar a la gent que, bueno, té complicitat amb ella. Aquí em preguntava què seria que poguéssim disposar d'aquest tipus de vida eterna, però un tipus de vida en el que se'ns ha tret part dels nostres atributs humans, no només el fet de que el nostre sostén en aquest món, el nostre suport físic sigui un cos de carn i ossos, sinó que perquè es van adonar amb la primera remesa de ments que van comercialitzar, es van apuntar en aquest servei, embogien. Una ment humana no estava preparada per trobar-se en aquell context i van veure que la manera que hi havia era capant certes connexions neuronals. Aleshores, aquesta vida què és? Va passant aquesta història, però la pregunta de fons és més de l'existència, més filosòfica, sobre què seríem aleshores. Seríem persones humanes? Sí. Jo ara havia equivocat el nom... Amb la senyoreta Keaton. No, de Consciència en Creació. Ai, sí. Perquè també planteges com un es crea
a un mateix, la teva consciència et fa crear-te a tu mateix, és a dir, és com entendre't, la consciència, és el més difícil de tot, no? Sí, i suposo, això... sí, en gran mesura suposo que per això la gent escrivim, llegim, per això perquè... escrius. Per entendre't a tu mateixa. Una mica. És un dels bons arguments. Jo quan era més joveneta, que quan escrivia, ho feia realment amb la consciència d'això. Per entendre coses que m'envoltaven, la gent se n'adonarà, la gent que no li agradi escriure, que quan una cosa l'has de posar per escrit, una cosa que sents, això t'obliga, i ho lliguem amb el tema d'abans de la llengua, t'obligui a escollir les paraules amb què descriuràs aquest moment o el que sents, per exemple, per aquella persona amb la que t'hi pots haver enfadat, per exemple, i és un tema rellevant per tu. Quan traspasses un tema a paraules, et veus obligat a explicar-te i de vegades, fins que no ho tens en paraules, no, de fet no ho entens, entens el que tens a dins, però no... T'entens millor i també llegim els altres per entendre'ns millor a nosaltres. Mateixos. La lectura també. Amics, ho hem de deixar aquí perquè se'ns ha tirat el temps a sobre. Si llegeixen aquest llibre teu veuran com el conte tradicional que fa més por és el de la lletera i que fa pensar molt que diguis això. I tantes altres coses que trobarem en els teus llibres. Gràcies per haver vingut, gràcies per aquesta estona de conversa i us desitgem una bona nit a tots els nostres espectadors. Moltes gràcies, Jordi. Bona nit, moltes gràcies.